Montblanc tindrà carnaval aquest 2022. L'Ajuntament així ho ha acordat amb les colles participants. S'ha previst una rua amb un nou recorregut que passarà per carrers més amples. Començarà a l'Avinguda Manel Ribé i acabarà a la plaça de Sant Francesc, passant per Muralla Sant Jordi, Baluard de Santa Anna i Carrer Major. Al matí de carnaval, acompanyant el Carnestoltes, s'ha previst una rua infantil i també es tornarà a fer la tradicional xeringada montblanquina. Sí que s'ha descartat celebrar el sopar i la festa nocturna que els darrers anys s'havia celebrat al pavelló del Casal Montblanquí.